El dolmen de la Cova d'en Daina és un dels megàlits més complets de Catalunya. Se situa a Romanyà de la Selva, entitat del municipi de Santa Cristina d'Aro, en ple massís de les Gavarres Marítimes. Com tots els dolmens, la seva funció era funerària i es feia servir com a lloc d'enterrament de diverses persones. El dolmen va ser construït i utilitzat per una comunitat prehistòrica d'agricultors i ramaders de finals del Neolític i inicis de l'Edat dels Metalls entre el 3400 i el 2700 abans de Crist. Els dòlmens són una de les manifestacions més monumentals construïdes i conservades i van ser alçats per homes i dones del final de la prehistòria. Aquest fet es veu reflectit en el gran control de les tècniques constructives que requerien per donar forma a enormes blocs de pedra i transportar-los sovint a gran distància. En el cas de dòlmens com el de la Cova d'en Daina, se suposa que eren el resultat d'un treball comunitari que permetia construir un espai funerari per a una col·lectivitat i que representava un lloc sagrat. El dolmen de la Cova d'en Daina és una gran galeria feta de lloses de granit. L'interior mesura gairebé 8 metres de llarg per 1,70 d'ample i 1,5 metres d'altura màxima. Actualment, quan observem un jaciment com aquest, veiem una construcció feta de grans pedres. Malgrat això, la fesomia original dista molt del que podem veure avui. Hi falta el túmul, la capa de terra i pedra que cobria totalment la construcció i ocultava l'espai on es dipositaven els cossos. Conserva 11 lloses de la cambra i dues cobertes, una de les quals mig partida. El passadís que dona accés a la cambra està format per 8 lloses i hi ha dues lloses esglaonades a l'entrada. La porta d'accés a la cambra funerària i els seus muntants es conserva en molt bon estat. El crom, la coanell perimetral, que mesura 11 metres de diàmetre, va permetre delimitar i contenir el túmul que cobria tota l'estructura. Actualment, conserva més de 30 lloses en peu, la qual cosa ajuda a augmentar la monumentalitat de la construcció. Les excavacions van permetre recuperar un bon nombre de materials arqueològics que formaven part dels aixovars funeraris que acompanyaven els individus enterrats, com ara puntes de fletxa i ganivets de sílex, restes de vasos ceràmics, alguns de decorats, centenars de denes de collaret i fins i tot una petita làmina d'or.